Bueno, doncs segur que serà un partit molt competit. Aquell camp sempre és un camp complicat, no? I ells tenen un punt competitiu que bueno, que ja hem vist altres vegades, no? I bueno, nosaltres sortirem a competir al màxim, a igualar aquesta competitivitat i a posar el nostre futbol. Bueno, està clar, no? Que és inevitable pensar-ho i bueno, no és revenja, però sí que és ganes i ambició, no? De dir, bueno, aquí estem nosaltres, un any nou, gent que hem incorporat nova i bueno, d'alguna manera les ganes hi són. I a part que bueno, que sí que destacar això, no? Que ells sempre són un rival molt competitiu, un rival que costa molt, no? I sobretot allà a casa seu, i que bueno, que crec que és una molt bona prova de foc per nosaltres de poder anar allà i igualar aquesta competitivitat, no? Plantilla superior no ho acabo de veure, perquè realment tots els partits són un món, no? I ells també l'altre dia contra el Terrassa van fer un partit bueno, excel·lent a la seva línia, no? I van acabar traient el partit endavant, bueno, van fer un gol a les acaballes de la primera part i bueno, van competir molt bé contra un Terrassa, no? Si ens posem a comparar plantilles, bueno, crec que això no és algo acertat. Sí que nosaltres amb Sanko hem guanyat molt en aquest punt, no? De presència física, presència per joc aeri, també hem incorporat a Omar, però bueno, l'any passat també teníem altres jugadors que anaven molt bé, no? En aquest aspecte. Ells, bueno, no hi ha en Sanko, però hi ha un altre noi que ho fa igual de bé i que competeix i que hi seran i que seran molt pesats segur. Bueno, preocupat no, perquè estem parlant constantment amb l'Àlex, bueno, hi ha temes oberts que s'ha de tenir paciència, hem d'esperar, no? És una evidència que a darrere falta incorporar algú, tot i així hem incorporat a Omar, després, bueno, a línia a part dels centrals, la resta crec que és la que volíem, no? I bueno, l'altre dia, per exemple, en Pardo va estar a un molt bon nivell contra el Cerdanyola, després també està Sergi Barjuan que també està a un molt bon nivell. Bueno, sí que hem d'incorporar algú més a darrere, però de totes maneres crec que tenim gent suficient per solventar el partit de demà. Les dues úniques baixes que estan actualment, bueno, que són jugadors del primer equip, són Canario i Adán, que són dos jugadors molt importants per nosaltres, que ojalà que quan abans puguem comptar amb ells millor, i la resta està tothom disponible. És molt bona notícia.